Conoscenza de Joan Raspall. Quan es troben cada tarda, que l'un va i l'altre ve, tots dos es miren i sembla que se'ls exampli el carrer. No s'han dit mai cap paraula, només els ulls han parlat i els han captivat amb llaços de fonda curiositat. Com es deu dir? Qui deu ser? Com deu venir? Cap on va? Ah, si tinguessin un dia el valor de preguntar. Què puc fer per acostar-m'hi? Pensa ell. Si jo sabe simular, rumia ell, que la cartera en caigués. L'atzar, que juga amb desitjos, la noia fa entrebancar. Ell sembla que tingui ales. Corre, dona-li la mà. T'has fet mal? No, poca cosa. Una tossada de peu. Ara s'han mirat llullosos, que ja s'han sentit la veu.